Bé, l'altre dia estava navegant pels incerts mars de l'internet, on ben fàcilment, per poc que vadis, acabes fent l'estupidesa aquesta de l'escroll infinit. I molt de tant en tant, molt i molt de tant en tant apareix una cosa que dius, hosti, això és curiós, és peculiar, és diferent, molt de tant en tant, i l'altre dia va succeir. L'altre dia és ahir, és una gravació d'un concert del Bob, amb el cara llibre, ho vaig veure a Facebook en anglès, i és una versió curiosa de l'Irene Me Baby. Està gravada a Gilford, New Hampshire, o com collons es digui, el 18 de juliol, una data que ara no comentarem, d'aquest any, fa una setmana i un dia just, dissabte passat. I és l'Irene Me Baby. I en el vídeo aquest del cara llibre només hi havia 20 segons, però mira, vaig fabular com podia ser tot el tema que m'ho he inventat. Si algun dia sentim aquesta versió íntegra, veurem si em vaig equivocar molt o poc. En fi, som-hi. Protect you and defend you, whether you're right or wrong. Soon to open it and any door, but it ain't me, baby. No, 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 it should ain't me. Looking for me. Go lightly from the ledge, go lightly on the ground. I'm not doing you on me. Never to part. Someone to close his eyes for you. Someone to close his heart. Someone who will die for you and even more. But it ain't everything inside is made of stone. Ain't nothing here moving, and anyway I'm not alone. You say you're looking for someone who will pick you every time you fall.
troubles constantly to come every time you go. A lover for all your life,